Doncs en aquesta simulació que ens està tocant viure avui, eh, 2023, 23, any sí. d'eleccions municipals, mes de maig, el sol ha decidit molestar-nos una estoneta. Una estoneta, sí. Però nosaltres sabem que aquest any Cardedeu no repetirà alcalde, Enric Oliver no es presenta, i voldríem conèixer a tots els possibles futurs, no?, aquests candidats a alcalde a nivell personal, perquè avui... No parlem de política. No, ens importa una merda eh, el seu programa, les seves idees, volem saber com són com a persones, què és el que els fa vibrar o per exemple, com de precària ha estat la seva joventut si són de demanar tapa o ració de braves o si són fans d'Eufòria o d'Objectiu Paqui. Qui ens acompanya avui? Doncs avui ens acompanya una persona amb molta energia i entusiasme, és aventurera, li encanta la llibertat, els reptes i les noves idees. És impulsiva i independent o així és com el defineix el seu horòscop perquè és el primer signe del zodíac, Aries. És el candidat més jove, amb 29 anys, i és antropòleg de formació. Ha tingut moltes feines, ha estat monitor a pistes de gel o, com molts joves del Vallès, ha treballat a una botiga a la Roca Village. És d'esplai i no de cau, és del polvorí i no del garito <laughs> i de la colla de gitanes de Car de Déu. Ell és amb Blai Tabernet. Hola. Benvingut, eh, Blai, que no Blas per a los castellano som parlantes, mai. No, mai. Eh? Mon nòvio es diu Blai també. I... A nòvio es diu Blai? Sí, sí. sí. Vale, si no, um, peleïta física. Uh, era broma allò de Blas, que sé que no agrada a gent a les persones que es diuen Blai. Et sents reflexat en el que diu el teu horòscop de tu? Mira, honestament, em vau preguntar quin era el meu horòscop i vaig dubtar, perquè crec que això ha canviat eh, recentment. Esperança Gràcia va dir que no, que, que, no. de tota la vida. I Esperança vale. Gràcia és, eh, és el de l'horòscopo. <laughs> bueno, doncs si em diu que sóc àries, sí, sóc àries. Honestament, no sé què vol dir, eh, però... El Nosaltres, que em digueu. Realment, tampoc. El que sí que volíem avui era conèixer de forma més personal i amb tots els candidats el que hem decidit és parlar una mica i escollir un tema. En el teu cas, eh, doncs com ens movem en aquesta mateixa sintonia... A veure, el fet que hagis vingut tu eh, sent tan jove fa que sigui jo la persona més gran de la taula. Però parlarem de ser joves o d'intentar mantenir-se jove i de la responsabilitat, de què significa ser jove i responsable. Uh, I també, eh, sense responsabilitat s'hi sí, sí, fa falta. Exacte. Generació de vidre, totes aquestes coses. Com a antropòleg, uh -huh. què significa ser jove en el 2023? En aquesta simulació com a antropòleg et diria que ser jove pot voler dir moltíssimes coses, sobretot a diferents llocs del món, però si ens centrem, jo crec que aquí, jo crec que ser jove massa vegades, massa vegades eh, vol dir estar bastant fotut pel sistema. Eh, abans comentàveu no, que com molts joves del Vallès, molts joves sí, sí. de Cardedeu, molts joves ens veiem obligats a agafar feines de merda, precàries. molt precàries, cada vegada ens és més difícil emancipar-nos i per tant cada vegada ens és més difícil poder començar els nostres projectes de vida de forma independent. Per tant, jo et diria que ser jove en bona part pot voler dir això. I t'identifiques amb aquesta definició amb la teva generació? Malauradament sí. Malauradament sí. També és veritat que també m'identifico amb la meva generació i parlant de la responsabilitat eh, com aquests joves que... Sí, assumim que tenem aquestes vides, però no ens resignem amb això. Volem canviar-ho. I volem canviar-ho segurament no per nosaltres només, sinó pels propers joves que vinguin. Vull dir, jo com a jove que he hagut de passar per aquestes feines eh, merdoses, eh, no vull que els següents joves també hagin de passar per aquestes I feines. I més d'una feina a la vegada, pluriempleat. Sí, sí. Típic tòpic. Sí, i pluriempleat i estudiant, perquè al final mm -hmm. també eh, pues és el que toca per sobreviure, no? Un deixa, deixa de ser jove quan ja no pot comprar... Uh, certa targeta de mobilitat, no? He eh, passat els 30, no sé si ho han apujat, no? Ara els 35, però bueno. Um, quines <coughs> són les teves preocupacions ara com a jove i són diferents de les que tenies fa 10 anys, amb 19? Sí, segurament, no? Quan tens 18, 19 anys, comences a pensar en el futur, comences a imaginar-te com t'agradaria arribar a l'adultesa. Què t'imaginaves? Hosti, doncs clar, jo m'imaginava... Bueno, ho heu dit, jo, hosti, la meva infantesa... Mira, és que tens la tassa aquí el Tintín, i a mi m'encantava el Tintín, i jo volia ser una aventura com el Tintín, i evidentment el Tintín, eh, doncs bueno, l'hem pogut revisitar, i sabem que, doncs, que malauradament, i com moltíssimes coses de, de l'època de la que forma part, doncs era racista, fins i tot com el propi origen de l'antropologia, no? I jo m'imaginava una vida així, la veritat, m'imaginava una vida d'aventures, una vida eh, pel món, però bueno, eh, que ha canviat perquè, perquè no ha estat una vida d'aventures. Bueno, aviam, ha estat una vida d'aventures, però entre aventura i aventura cal treballar, cal guanyar, cal, cal guanya calés. I sobretot el que cal, i jo crec que el que a mi m'ha canviat la vida, ha sigut eh, agafar un compromís col·lectiu. No? És a dir, aquest projecte de vida segurament molt més individual, de jo voler fer aventures, de jo voler no sé què, eh, canvia radicalment quan t'adonaes de que formes part d'una collectivitat, de que al final la teva vida només té sentit si té relació amb altres vides, amb altres persones, i això ho diem molt les persones que portem militant molt de temps, no? Que al final eh venim al món per fer-lo una mica millor pels que vindran després. Parlaves de quan tenies 18 anys i jo treballo en una escola uh -huh. i amb nens de 15-16 i a vegades uh -huh. els hi preguntem, "On et veus d'aquí 5? On et uh -huh. veus d'aquí 10?" Que d'aquí 10 tindran 25 amb una carrera, treballant del que m'agrada, vivint fora de casa, i penso, és tan mentida. És perquè irreal. És tan irreal, vull dir, potser sí, eh, però no crec, bàsicament. O sigui, jo flipo quan em diuen això perquè és com, wow es veuen com molt adults amb uh -huh. 25 anys i no és veritat. Jo ets a dir que jo tinc, vaig tenir molta sort, eh? O sigui, jo vaig acabar la meva carrera tècnica amb 22-23, als sis mesos vaig trobar feina d'enginyer, i he pogut desenvolupar aquella part de la meva vida. Sort. En plena crisi, eh? Estic parlant mm -hmm. del 2010, vaig aconseguir feina com a enginyer. Va ser molt estrany, eh? Però, però clar, és que la meva vida és una irrealitat. O sí, sigui, és això. Mm -hmm. o sigui, però em flipa, no?, com que passen els anys, eh, entenem... Crec que quan tens la nostra edat entens la precarietat, però quan tens 18, no. Encara hi ha certa cosa aspiracional de jo me'n sortiré, quasi una mica individualista i com poc mm -hmm. col·lectiva, no? com poc cooperativa. I és estrany, eh? venint a l'escola, que, que suposadament mm -hmm. és aquest nexe de... Clar, jo crec que al final també som fills i som productes de tot un sistema cultural, moral, ètic, que ens explica això, que durant molts anys ens ha explicat això, no? Persegueix els teus somnis, Exacto. que els podràs aconseguir i només els podes aconseguir si t'uneixes amb altres persones per fer-ho. No? Dins del capitalisme, eh, aquest lluitar a veure qui és més fort, aquest, el, aquest campi qui pugui, aquest individualisme d'aviam com puc jo triomfar, es demostra que no té cap mena de sentit. I en el teu cas, el teu camí ha vingut molt marcat per casa o per la família? En el meu cas, sí. O sigui, jo recordo que les meves opcions de, després de fer la selectivitat era eh, enginyeria aeronàutica Eh, superior tècnica, vaig entrar a la tècnica, i després a publicitat, que era el que jo realment volia fer. Uh -huh. Però els meus pares eren en plan de... Per què no fas telecos? Per què no fas informàtica? Uh -huh. I jo deies que, senyora, no m'agrada. <laughs> I al final vaig fer aeronàutica perquè em semblava una mica més esbojarrat, però... En el teu cas ha estat així? No, jo crec que he tingut moltíssima sort a casa. És a dir, sempre m'han donat suport amb les decisions que he pogut anar pre prenent. I, I, per exemple, ara parlaves, no?, després de la selectivitat. Jo després de la selectivitat, després del batxillerat, tenia com una ànsia molt forta de sortir de sortir d'aquí i d'anar a veure una mica de món. I, i clar, els hi vaig dir als meus pares de, mireu, escolteu, crec que no començaré a la universitat i en comptes de començar a la universitat em posaré a treballar perquè vull estalviar, perquè vull fer això, no? I van somriure i van dir, dilo tata, no? <laughs> no, no, no. No, però, però, però molt ràpidament em van donar suport perquè jo crec que van entendre que formava part d'una cosa de la meva identitat i que, i que si els hi explicava que ho necessitava i sobretot, no, jo mai els hi vaig demanar res. Vull dir que jo tenia molt clar que si jo volia fer això m'ho havia de guanyar jo i havia de treballar jo i tal. I per tant, en aquest sentit, eh, em van donar suport i ho vaig poder fer. Estudiaves i treballaves tu? Sí, ja a veig. Telecardadeu, bàsicament. Hem, estàs emancipat, vius amb una amiga si sí, no m'equivoco, sí. és molt diferent de viure a casa els pares sí, evidentment jo mira, em vaig emancipar aquí a Catalunya el 2018 a Cardedeu, i dic aquí a Catalunya perquè abans Això no havia viscut va eh, bueno, vaig viure un temps a Mèxic eh, però sí, sí, vull dir que, que, que en realitat des del 2018 i ara no sé quants anys tenia potser en devia tenir 25 26, no ho sé les jo tampoc no ho sé, no sé sí, si no és a el... però... Sí, um, però sí, sí, i és molt diferent, evidentment, no? És quan tens la sensació que pots començar a fer el teu projecte de vida. Què significa viure de forma independent de la família per tu? O sigui, per molta gent és independència econòmica, mm. per molta gent és, bueno, si t'han d'ajudar, t'han d'ajudar, però tu t'estàs fent càrrec de les teves coses. Mm. Evidentment, independència econòmica ho és, però també hi ha aquesta part doncs això, no? de poder desenvolupar el teu projecte, vas béns quan vols, quan necessites... D'arribar a casa i no de dir, vindré a l'hora, mm. bàsicament. També és veritat que, que jo vivia amb els meus pares de forma molt independent, és a dir, també em deixava moltíssima llibertat. Jo mai he hagut de dir a quina hora venia que tornava a casa i, per tant, en aquest sentit segurament no, no he tingut aquest contrast. Per això, però... perquè eres responsable segur, no? Aquella cosa de... Quan no, Anava a dir donar problemes, no em referia a donar problemes, no? És com, si no tenen excusa, què coi t'han de dir, no, a casa? Ja. Yeah. Però bé, és I... el típic, al final, quan marxes, no? Quan tornes o saps més o menys. Tampoc és perquè et portes malament. I jo crec que estaven curats d'espant, ja. <laughs> crec. Va, mmm, joc eh, un joc d'aquests un poc més juvenils que, que amb altres <laughs> futurs alcaldes potser no es fa. Eh, <laughs> Merry kill fuck. Tranqui, perquè no són Però... persones. Cardedeu, Llinars, Granollers. O sigui, amb qui et casaries, a qui mataries i a qui et follaries. Cardedeu, Llinars, Granollers. A veure, evidentment em casaria amb Cardedeu, bàsicament perquè al final jo no sóc de Cardedeu i al final tinc la sensació que ja m'hi he casat. Jo he decidit viure aquí, jo he decidit fer la meva, qui, la meva vida aquí, jo he decidit implicar-me aquí i per tant crec que això queda, queda clar. Uh, que era uh, amb, qui... Ah, amb, qui matàs, follari, sí. amb qui mataries i qui follaries. Queden llines i granollers i tenim gent aquí de totes bandes que t'estan mirant. No, clar, i, i jo en realitat la meva infantesa l'he passat a Granollers i amb ma mare he viscut a Llinàs. Llavors... No ha estat casualitat, eh, agafar ja. No mataria Llinàs, però no hi viuria. Estem d'acord. I em follaria Granollers, perquè necessita una sacsejada. Ahí se deja. Sí. Gràcies. Uh, el teu rei de no s'ha limitat al Vallès. Has parlat de Mèxic, però crec que com bon antropòleg vas decidir en algun moment anar com al bressol de la societat. No Has estat a Síria, a Iraq, tot i que també has estat a Tailàndia i Myanmar. Una cosa que et preparada a dir, que és un país que no està reconegut com a tal mundialment, Myanmar. Mm -hmm. Eh, hi ha llocs que el diuen Birmania eh, i això no és una cosa molt comuna. Però què buscaves en aquests viatges? Volem saber què et va, per, per què et, vas decidir per aquests llocs? Què buscaves en aquests llocs? Justament en aquests dos llocs que expliques hi vaig anar a fer feina d'antropòleg. Eh, a Síria, i en concret al nord-est de Síria, que és una part del Kurdistan, m'hi va portar primer de tot l'interès polític i... I ho dic així de clar, jo m'emmirallo molt amb el projecte polític del Kurdistan, que és un projecte polític eh, el confederalisme democràtic que el que aboga és una mica per la sobirania dels pobles i al final és tota una proposta de pau per l'Orient Mitjà i això és el primer que m'hi va portar el concret, m'hi va portar a fer un, una recerca sobre vaig estudiar eh, temes de salut global i antropologia de la salut i vaig fer una recerca sobre les persones mutilades eh, en relació al conflicte conflicte bèl·lic de Síria, eh, una mica de com entenien les seves afliccions en relació precisament al conflicte, i a Myanmar hi vaig anar a treballar eh, sobretot amb refugiats, sobretot amb refugiats eh, que creuen la frontera amb Tailàndia eh, i per feina. Viatges que no estiguin tant de feina. Mm. Alguna vegada has fet algun de sol? Sí, de fet la majoria els he fet sol. Eh, mira, el 2018, eh, jo sé, vaig, bueno, vaig decidir que volia anar des de Cardedeu fins a Dakar eh, fent autostop i ho vaig fer. Eh, aquí tenim una persona a la taula que no veu crims. O sigui, autostop, o sigui, eh, terror, miedo. El món és molt més segur del que ens imaginem, sobretot per una cosa, perquè la gent és bona. La gent, al final, el oh, que volem però, oh, és, és el millor per tothom. Crims. Sí. Però no t'hi vas trobar. Crims. No m'hi vaig trobar. <laughs> per això estic aquí. Ja, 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 ja. O sí, sigui, a mi... No, no, i parles amb mi que jo també, o sigui, amb 18 anys, quan ja no m'havien de firmar cap paper en cap arroba policia, les que me cuiden són mis amigues, eh, els meus pares, eh, me'n vaig anar sol, mantint a casa, i quan vaig arribar, vaig anar a Lisboa, eh? No me'n vaig anar res, o sigui. no I i a res, Sí. No te'n vas anar de cara, arribar... amb autostop. Correcte. I ma mare, què tal? Què te l'havies llegat? I va ser com, mama, no et puc mentir, durant una setmana he vingut sol. I ma mare va dir, bueno, si et canses abans i has de tornar, ja et pagarem el vol de tornada. I jo, tranquil·la, no em cansaré. Gràcies. Què es fa sol com viatges? Jo no he viatjat mai sola. Coneixer gent. Coneixer gent. I una cosa que a mi m'ha agradat molt, també, és conèixer gent implicada en lluites, o sigui... Em... Hòstia, sí, una cosa que m'ha interessat moltíssim sempre i per exemple de cara ho vaig fer va ser conèixer gent vinculada al moviment LGBT d'allà eh, o quan he estat evidentment al Kurdistan, doncs conèixer gent implicada en les diferents lluites que es donen al Kurdistan. Eh, jo què sé, el mateix quan he estat a Nicaragua amb els sandinistes, no ho sé vull dir, això m'interessa moltíssim perquè al final, de la mateixa manera que us deia que, que, que de fons la gent són bones persones perquè volem el millor per nosaltres, per les nostres famílies pels nostres amics, per la nostra comunitat la gent arreu del món s'organitza i s'organitza per construir un món millor no? i això és molt xulo ja, i crec que hi ha dues veritats allà on vagis trobaràs algú de Cardedeu eh, <laughs> perquè la gent de Cardedeu és totes bandes és mm, espectacular i fa por crims i l'altra és eh, Queer People a tot arreu, també. Sí, evidentment. I és, i és espectacular. I no, no ho has fet mai. No. prova perquè al final hi ha, hi ha alguna cosa, i ara està com molt rotllo Fuerzas Universo, acabes trobant o sigui, els llocs que a tu t'interessen tenen una part antropològica social a la gent de la teva edat i la gent que és com tu, també li interessen. I arribes allà i veus una altra persona sola en aquell mateix indret que tu i de cop dius, hem de parlar. O sí, sigui, perquè estem aquí per la mateixa raó. I jo que vaig viatjar a Austràlia i tal, sol, eh, no vaig estar sol mai. O sigui, arribaves a un alberg, coneixes algú, ja tenies algú per anar a la platja, per agafar aquest ferri, ara anem a aquesta illa. I de cop decideixes que et desvincules d'aquella persona i segueixes. Mm -hmm. I és, és, és estrany no sé. Clar, els, són, no, els meus eren més de plaer. O sigui, sí, bàsicament, no? Eh, gràcies. No, Però quan torneu a casa, eh, teniu algun ritual, alguna cosa que trobeu a faltar i que sabeu que quan torneu a casa... Jo vull truita de patates o xinès. bueno, menjar xinès, europeu, eh? No menjar xinès, xinès, saps? Arrot tres delícies, rodit de primavera, gràcies. I el menjar també el trobo molt a faltar. Sí? Falta. sí. Què necessites? O sigui, comfort food? Us diria fuet. M'encanta el fuet i per tant és una cosa tan normal que me sí. la menjo cada dia per esmorzar que la trobo molt a faltar. Pelat? No pelat? No, no pelat. Tallat finet? Gruixut? Com vingui. Acaixalada? Acaixalada també, sí. Però més marxes molt temps, no? Quan marxes, vull dir, no Depèn. és... Depèn, hi ha algunes vegades que he marxat més poc i d'altres que he marxat més. Tampoc t'has fet facturat. O no? Com, com? Fuet amb... El... Sí, i tant, i tant, i tant. Home, Segons i tant. on vas, no... Sí, a Austràlia no. A Austràlia però... no, jo vaig portar. O sigui, vaig portar-hi una amiga que estava vivint allà i aprofitava per anar a veure-la. I vaig com, portar no Nil No pots entrar menjar de fora mm. de la zona eh, per qüestions sanitàries i milers de temes. Jo portava fuet, pernil i torrons, perquè vaig anar cap al Nadal. I em feia gràcia aquest Nadal estiuenc, no? Mm -hmm. I mm, el pernil no el van veure, el torró em van dir què és, vaig dir xocolata, va dir ok, i quan et troba el fuet, diu què és, jo, fuet. Diu, què és, jo, fuet. Es fa del porc i va ser com... Mm -hmm -hmm", diu, esto se queda aquí. I va ser com, bueno, el fuet oh. no va passar, però el pernil sí. I a nivell d'idiomes, alguna barrera que t'hagis trobat al final la gent no ens entenem, per molt que no parlem, no?, la mateixa sí. llengua. Jo crec que parlo català, castellà, anglès, però molts llocs que he anat, vull dir, l'anglès... Per això, sí, sí. Evidentment, vull dir que... I quan t'agrada algú només fa falta fer com... Ojitos. <laughs> quan marxeu de viatge, com deixeu el pis? Vull veritat, no vull mentides. S'haurà de tirar les escombraries, que aquí sí. el cobert eh, buit, deixeu les... Evidentment, i ara amb el porta a porta, vull dir, requereix una planificació, no? I, però fins i tot, no? Tu parles amb els veïns clar, de dalt, de dir... Clar, que és l'escombraria, és dins la nevera. No, home, dins la nevera ja ho prepares abans, no? Dius, va, vale, marxo el dissabte, doncs m'organitzo per acabar-me el és menjar. Que estem parlant amb algú expert en viatjar i marxar de casa. Sí. és un va, altre va, tema, I quin és el teu nivell d'expertís, Núria? El meu cap, zero. Zero? O sigui... Eh, ho deixes tot tirat? Sí, fa poquet que no visc a casa meva, o sigui, a casa dels meus pares, llavors costa a vegades, tipus queda algú penjat i ha estat dues setmanes allà que podria caminar que sota la, plantes, la eh? Exacte. Ningú passa a buidar la bústia, a regar plantes, a cuidar animals sí. de companyia... No, mira, les plantes el que faig són les, les reparteixo amb els amics. no? Eh, sí? Va, cuida'm aquestes dues plantes, tu cuida'm aquestes dues, i de fet s'han quedat allà. Eh? T'anava eh? a dir, te les tornen o has de començar no, no, a les No, no, m'ho han preguntat, escolta, Blai, vols que te les tornem? No, no cal. Que generós, jo les meves plantes les vull de tornar sempre. <laughs> Algunes sí, eh? Alguna jo sí. faig eh, ampolletes d'aquestes que vagin fent com gota a gota i... ah, És que són nivells experts en sèrio Sabeu que costa cuidar una planta quan ha trobat el seu lloc, ha crescut a casa i... Se m'han mort les que hem tingut, així que és igual <laughs> vale, I no què significa part. tornar a casa quan ja tornes d'un viatge o per feina? Tornar significa tornar a formar part d'una comunitat que per mi això és superimportant. De fet, quan estic fora és el que més trobo a faltar, no? Abans em deies, parlàvem mm -hmm. de les entitats, de no sé què, per mi això és viure, hòstia, per mi això és formar part de Cardedeu, per mi això és ser de Cardedeu, no? Poder anar per aquí, trobar-te el tal, trobar-te no sé qui, poder anar els diumenges a assajar gitanes, que aquest any ho he trobat molt a faltar, eh, és això, és tenir la teva gent a prop, però no només la teva gent, amb qui tens afinitat, sinó sinó això, aquesta mirada sí, sí, més comunitària sí, de les sí. persones amb qui ens organitzem per fer que passin coses. No? A tu no et passa a Barcelona, no? Um, no. La re... no, estava pensant. I tot i que sí, ara tinc una parella, ell és de Manises, eh, al final és, és molt poble, i m'està portant tota aquesta realitat no, de vale, eh, comerç de barri... Mm. Uh, tinc bona relació amb els veïns, això sí, perquè al final... Mm és la gent que viu al meu costat i, i al igual que jo necessitaré ajuda en algun moment, també la puc oferir. Encara tinc veïns que han marxat, que, que encara fem algun WhatsApp, mm -hmm. ni que sigui de, de bones festes i, i tal. Però, però és veritat que és com molt més complex. O sigui, pues, si t'acostumes a, a anar pel barri, doncs pues sí, pues, el de la fruiteria ens coneix mm -hmm. i ja pues, tens aquella cosa d'agafa't dos mandarines, que, que total ja pel que queda de dia... I, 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 i ho trobo guai però em passa que hi ha coses de poble que em fan por, perquè mm -hmm. jo tinc tipo. com molta intimitat a Barcelona, mm -hmm. i aquí Cardedeu... A veure, tampoc la perds al 100%, el 100%. No. potser per festa major, però... Mm, és literal, <laughs> o sigui, tal qual. Però jo crec que això és molt xulo, i de fet, és, és el que jo i el projecte que, que defenso <coughs> de la Unitat Popular defensem això, no? que el que ens cal són generar aquestes comunitats prou fortes com perquè tu puguis ser qui vulguis ser i sí, sí, no clar. importi, no? Quants joves LGBT eh, marxen dels seus pobles perquè no se senten mm. recolzats, perquè no se senten que poden desenvolupar la seva vida en plena normalitat? Doncs volem trencar amb això, perquè a Cardedeu també hem de poder viure tranquil·líssimament sent sí, com sí, som, sí, no? Sí, no sé, um, té aquesta cosa, però a més és educatiu, eh? Uh, perquè, bueno, <laughs> confessions raríssimes. Ma mare va enxampar els veïns, ja no viuen allà, així uh -huh. que dona igual, Eh, van xampar els veïns, eh, eh, i a més és una parella adulta, que això em va agradar molt, eh, la dona fent-li una fal·lació ah. al seu marit. I ma mare, escandalitzada, tu et creus que estaven allà follant al balcó? I em va mirar a la cara, i tal qual va dir, tu no follaràs al balcó? I va ser com, doncs eh, mama, on m'agafes? pues potser saps? sí. No, bueno. sí, no. I llavors aquesta cosa com d'escrutini, de, suposadament a la ciutat tens aquesta mm. extra intimitat, i de cop no, i, i era com, vale, ostres, realment m'han educat a, a persianes, que és una cosa que quan viatges, per exemple, al nord d'Europa, la gent no té persianes, mm -hmm. no? És, hi ha poca llum, que entri la llum i, i tothom et diu, no m'interessa el que passa dins d'aquella casa, vull dir, jo, les coses de casa meva. I potser eh, tinc aquesta sensació que els pobles d'aquí sí que hi ha Seguit, Marros, però, salseo, sí. cotilleo. I llavors és com, uf, jo vull, vull ser el centre d'atenció, eh, no? Però, però després es passa, surt una altra cosa i així. Sí. Dèiem, parlàvem de casa, de com ens sentim a casa. Quines coses fan casa per tu, a part Mira, del wifi? per mi una cosa que fa a casa és poder cuinar. A mi m'encanta cuinar. I moltes vegades, quan he viscut a l'estranger i tal, doncs depèn d'on m'ha tocat viure, no he pogut cuinar tant. I m'encanta cuinar, i sobretot m'encanta cuinar per altres persones. Vull dir que això em Pla, fa molt casa. Plata estrella? Hòstia... Um... I quan podem reservar? Mira, diria que em surten prou bé les truites de patates, que a més a més és la típica cosa que vas pel món i la fas, però agraïda, no t'ho diré... Eh? És una cosa agraïda. Sí... Perquè la meva companya de pis li surten millor i per tant quedaria malament que ho digués. No, però escolta, una cassoleta de... Uh, jo què sé, unes mandonguilles amb sípia, per exemple, se'm donen prou bé. I ratafia. Sí, home, i ratafia. Ja fa uns quants anys que em fem a casa i... Per tu casa també és l'esplai, suposo, sí. o ho va ser. cau esplai? Hi ha pica real aquí? Jo crec que no. Honestament, crec que no. Per, jo li tinc i li tindré crec tota la vida una estima enorme a l'esplai perquè perquè va ser un dels primers espais on, això que dèiem abans, on jo vaig poder-me sentir molt lliure de ser qui era. I això em va atrapar i això em va fer que em quedés a Cardedeu. Em, jo vaig entrar a l'esplai just quan vaig eh, començar a la universitat i... O sigui, ja gran. Sí, sí, jo no vaig ser nen d'esplai, bueno, de fet jo vaig ser nen de cau a Granollers durant ah. un temps però... Però ja us dic, jo quan vaig entrar a l'esplai va ser el primer espai on vaig ser, per exemple, obertament eh, gay i em vaig sentir exageradament recolzat per tots els companys eh, monis i per tant li guardo una estima que jo crec que no... Que no. vull dir que serà així per sempre, eh? I l'esplai en realitat va ser la porta d'entrada a Cardedeu. Mm. I quins, en la teva joventut i, i el que has viscut, quins serien els altres espais segurs? En, en el que t'has pogut desenvolupar d'aquesta manera? Doncs mira, eh, ja et dic, l'esplai va ser la porta d'entrada, el casino també, Arran també, i molts altres espais. Jo sé ara, per exemple, molts anys després, les Gitanes de Cardedeu, em sembla que són... Eh, hi ha un company a les Gitanes que aquest any ha ballat amb la seva parella, dos nois, i em sembla que és un espai espectacular. L'altre dia ho xerràvem també amb una companya de, de Gitanes, on la tradició es pot adaptar a les noves mm -hmm. formes de viure, a les noves formes de ser, no? Totalment. I per mi les gitanes també són un espai xulíssim d'expressió lliure. I mira, una cosa us diré, jo, tant de bo, parlant d'espais segurs i d'espais d'aquests d'expressió lliure, tant de bo, tant de bo, tant de, tan de bo, quan jo hagués sigut jove, quan jo, quan jo era jove, hagués existit un espai com la Paqui. Tant de bo. El que s'està fent avui en dia a la Paqui, jo crec que jo crec que molta gent ho entén hi ha, hi ha molta uh -huh. altra gent que no ho entén però pels joves, per les joves que es poden expressar lliurement com Totalment. són amb aquesta cultura comunitària jo per mi això em fa una enveja que és saníssima perquè penso quina bona feina i quina sort i com de bé s'han adaptat als, als llenguatges no? de, de parlar amb la gent jove de tot tipus, jove. vull dir que no és només un en concret sinó que jo crec que tothom si, les minories sí si poden sentir-se representades Totalment. Ell, i és lo xulo, la veritat Ai, està, està sent com super... Però és que hi parlem de joves, però pues que també ho podem parlar de la gent gran. Per què no podem crear espais? Hosti, la gent gran eh, amb, amb LGBT o, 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 o amb altres tipus bueno, de diversitats... Bueno, gran, una assignatura pendent, eh? Exacte. Doncs, hosti, també hem de pensar projectes per tothom, projectes universals. Sí, el que a és, ai, anem a Barcelona i allà, saps, et deixes anar i oh, que guai, és com... Tio, que car de Déu, perquè no hi ha una festa on pugui anar i ser... Tranqui si està tranquil, tranquil·la, saps? De mostrar-te com ets. Però... Una festa o qualsevol altre espai, eh? Sí, sí, o eh, qualsevol dir... altre espai, mm. total. Bueno, un espai segur és un espai que fa festa, com qui diu, no? Al final, si et sents segur, et, et projectes de la manera en la que et sents eh, per dins i, i tot, tot surt. Doncs, ai, és que m'ha quedat així com, tot, tot tan bonic. Um, havíem començat parlant eh, de l'horòscop, que no sabies. Mm -hmm entenem que no, no te'l mires. I no, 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 és que no sabria ni on, ni on es mira, He això, la veritat. Aquest per tu. Vale, Perfecte. Google. Una eh? bona <laughs> Google, eh? Vale, vale. Aries, sí. <laughs> dia tal. Llavors, clar, nosaltres pensàvem, què podem fer, què podem fer? Potser la predicció del mes de maig Vinga. on les eleccions municipals Va. i saber què et depara el futur, què li depara a Aries. Doncs, això fa així. Els debats iniciats durant el passat mes. Eh, és a dir, a l'abril. A abril, eh, necessitaran dels teus talents potencials i la recompensa esperada pels teus mèrits es prolongaran fins al 15 de maig. Hòstia, anem malament, doncs. No, no, ah. segueix. Llavors es rellençarà tot de forma més productiva i es respondran les teves expectatives. El 28 de maig en parlem i veiem si arriba. I veiem. Saps què passa? Que clar, jo sóc àries, però és que el nostre projecte és col·lectiu. Llavors et demanaria que miressis eh, l'horòscop de cadascú de les persones que formen part de la candidatura. Esperantagracia.com no? vale, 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 vale. Farem una trucadeta. <laughs> bueno, no, costa diners i... No, però ho podem buscar, després ho parlem. Vale. I ara sí, per acabar, hem preparat un minijoc, vale? Ale. Hem preparat unes cançons i llavors ens has de dir eh, artista i nom de la cançó. Ai, mare de Déu. Bueno, una ràdio. mica la teva joventut més adolescent, vale. potser. Bueno, adolescent, no, no. També A base de la no, no. A base de la nostra edat, no, no. de la nostra edat, Que el meu que mòbil decideixi ara. Sí, col·laborar funciona. amb nosaltres. Aquí ho tenim. Doncs, la primera. Oh, no. Quan sàpigues la què? Katy Perry. <laughs> Cançó. Quina és? Espera. Hosti, és que de la canteria... Sí, canta-la, canta canta-la. Si la ah, cantes... Tam... No, no sé no sé, no, sé, no sé, no sé el títol, no sé el títol. És que sóc fatal per això. Dark Horse, vale. de Katy Perry. Vale. Però bueno, sí, hem vist que s'ha ballat. S'ha ballat, mica... s'ha ballat molt. Següent cançó. Home, urxata. urxata. Urxata Sound System, per favor, que torni Urxata. Estem d'acord. Estem d'acord, eh? Estem d'acord, sí, sí. Quan ho vaig veure, vaig dir, aquesta serà la cançó. I l'última, a veure si ho aconseguim i també s'escolta bé. Ai, perdoneu, eh, que tinc el volum baix. Ara el pujarem. Home, això és les gitanes de Cardedeu. Espera, espera, deixa'm dir... És la catxutxa? Correcte, música de la no, catxutxa. No la ballaré, eh, perquè ho faré molt malament després d'un any de no fer-ho, però, no, hosti, no. la catxutxa, i tant. Ole, eh, amb aquesta última no, no donàvem tot, sabríem que diries gitanes, però, ostres, endivinar que era catxutxa. M'haguessis posat la polca, que no l'he ballat aquest any, i segurament m'haguessis no deixat posat. tancar. Ai, gràcies. <laughs> No, però a més a estem pensant? Està bé. Doncs, fins aquí, uh, aquesta estoneta de Coneixa't. Uh, havíem començat amb unes preguntes que volíem respondre i mm -hmm. havíem dit uh, com de precària ha estat la teva joventut. Bueno, d'una sensació que ho has viscut tot, no? Des de treballar, múltiples feines, però també poder sortir, fer una vida mm -hmm. uh, relacionada amb els teus estudis, així que entenem que... Jo em mica... considero molt afortunat, la veritat. També demanàvem saber si ets més de demanar tapa o ració de braves. Ració més que res perquè mai em demano unes, unes braves sol i per tant sempre és per compartir, llavors no ració re. sempre. I la pregunta més important de totes, objectiu paqui o eufòria? Objectiu paqui, no? Gràcies. gràcies. Evidentment. estem trobant de tot. <laughs> Mentre no us denunciïm. <laughs> no, no, jo crec que no. Escolta, eh, moltes Gràcies per estar aquí al Jardí del Museu amb nosaltres en aquesta conversa. Ja ens veurem al debat el 25 de maig que estarem nosaltres presentant i, malauradament, allà res d'amics. Ens tocarà ser una mica tremendos fills de... Sí, ja està. Fills de... les de... nostres de... mares, pares, amics... I, I els nostres ànecs que estan aquí Ai, a que... tal, amb el... No, serem simpàtics. Doncs pues ens, ens veiem al debat. Sí, tant. <laughs> gràcies. gràcies. Gràcies a vosaltres.